religions ni de coses semblants, però sí com a símbols, no? Per mi la Moreneta és quelcom més que una imatge religiosa, sinó que és un símbol, igual que la muntanya de Montserrat, no? En aquest cas, com us deia, jo vaig estar 4 dies allà, vaig sortir i vaig pensar de fer com una mena de diari de la meva estada allà durant 4 dies. Vaig començar a escriure, de fet, el que és l'inici de la novel·la és la meva arribada al monestir. Deixo del cotxe al pàrquing, agafo la maleta, agafo l'ordinador, vaig establir-me en les cel·les per estar allà 4 dies i just en aquell moment que jo entro a la basílica és quan el cervell em fa com una mena de clic i decideixo que es produeix un atemptat contra l'abat de Montserrat. I a partir d'aquell moment, sense cap mena de guió ni res, tal com us dic, vaig arribar a casa a Palamós i vaig continuar escrivint i així vaig estar durant 33 dies, exactament 33, des del 17 de novembre fins al 19 de desembre, comptant el 17 són 33 dies, a una mitjana d'unes 8-10 hores cada dia. O sigui, jo me n'anava a dormir i no sabia com continuaria l'endemà, no tenia un guió previ. Llavors això em porta a pensar que quan segurament una persona arriba a un moment de que el seu cervell es pot alliberar, cosa que segurament jo vaig aconseguir durant aquests 4 dies allà, tot el que tens a dins, moltes de les coses que tens, les volques. Segurament això eren coses que un ja tenia, moltes de les coses que jo escric, tret de les referències històriques que em baso tant al qual també vull fer un agraïment que no ha pogut venir avui, que és l'Antoni Lapista. Les parts històriques estan basades en el seu llibre La muntanya sagrada de Montserrat, la muntanya sagrada de Catalunya. Tot el demés no té cap mena de guió previ. Me n'anava a dormir, no sabia l'endemà quan continuaria. Era tornar-me a posar, llegia el darrer fòlio i era tornar a posar. Bé, va sortir la novel·la. La vaig acabar i quan vaig acabar vaig dir, bueno, què faig amb això, no? De fet, ara aquí ja no explicaré res més perquè en el mateix pròleg de la novel·la ja s'explica perquè llavors té una relació personal amb la que ara és la meva dona i amb el que molts de vosaltres també coneixeu, que és el nostre fill, en Roger, no? Llavors, la novel·la bàsicament el que en el fons busca... Algú m'ha preguntat, és una novel·la independentista? Jo em considero independentista, però no m'agrada aquesta paraula. Jo, com l'altre dia vaig sentir parlar de Carme Forcadell, a l'entrevista que li vam fer a TV3, ella va dir, jo no soc independentista, jo soc catalana, jo no tinc per què dir soc independentista, jo soc catalana i ja està. Ara dic jo, a mi m'han obligat a ser una altra cosa, no? I ara no només m'han obligat a ser una altra cosa, sinó que ara m'estan tornant a obligar a forçosament deixar de ser el que me van obligar a ser. Això sí que ja ho puc decidir jo, com segurament molts de nosaltres hem arribat a la conclusió. Molts des de fa molts anys, molts des del ventre de la mare, com dic jo, i molts perquè després de les circumstàncies ells mateixos s'hi han obligat a ser. La novel·la no és res més que un relat... M'agradaria fer una prèvia també, que és que com que es va escriure al final del 2011 encara el procés no estava tan evolucionat i avançat com està ara. Això ha sigut com una mena de bola de neu que s'ha anat fent gran, ha sigut absolutament imparable i moltes de les coses que es van escriure el 2011 ara han anat passant, amb altres noms, amb altres procediments, però gairebé tot és, per tant, m'agradaria que la gent que la llegeixi es situï 3 anys enrere. O sigui, l'única cosa que s'havia fet el 2011 havia sigut la manifestació del 10 J i llavors la manifestació també de l'11 de setembre. Però encara ja hi havia, la gent ja estava d'aquesta manera, però encara no hi havia el boom que pot haver-hi ara. Han passat 3 anys d'això. Després d'aquests 3 anys... Perdona, és que a vegades me'n vaig, se'n va al cel. El que volia comentar era que